ponència perquè el Jordi Sabater no podrà venir. Però això em dona una mica més de temps i per tant, com que avui ja hi he esperat tard, si algú vol marxar que marxi, però porto el PowerPoint llarg. L'altre, diguem que era de material de fonts primàries, aquest no. Aquest és una visió que pot ser criticable, però per sort, diguem-ne que el sector més crític ja ha marxat i potser això ens salvarà una mica, o no, perquè també... Ens podem animar, eh? Exacte. En tot cas, parlarem de catalanitat i de comunitat, no des d'una perspectiva de fonts primàries, sinó la meva lectura de la mancomunitat, que naturalment és tan bona o tan dolenta com qualsevol altra. Què m'ha llegit? Doncs un suplement de Cultura de la Vanguardia, que els meus lectors, els meus estudiants el tenen com a lectura obligatòria, i jo el trobo molt interessant. El trobo molt interessant perquè escriuen els màxims especialistes sobre la mancomunitat, un còmic que van regalar a la Vanguardia i que trobo que està força bé i que l'he utilitzat, Pàtria i Progrés, de l'Agustí Colomines i l'Aurora Madaula, que ara un dels dos autors està aquí, també me'l va llegir i el trobo molt interessant. Ah, eres tu el que es va llegir el llibre. Sí, senyor, i me'l va llegir. Si vols ja et regalaré algun llibre sobre el mirall, que sé que l'Agustí el té, però no el cita, vull dir, però... Deixa'm a banda aquest element sense importància. De fet, aquest llibre de la Mancomunitat de Catalunya és més el catàleg de l'exposició que vam fer que no un llibre, però com he dit, per mi els llibres canònics sobre la Mancomunitat, els més rellevants, són el llibre sobre la Mancomunitat de Catalunya, escrit per Albert Balcells, i encara que no es llegeixi perquè és tan petitet, per Enric Pujol i Jordi Sabater. Jordi Sabater era el que havia de venir avui, però que no ha pogut venir. I l'altre llibre canònic és la història de la Diputació de Barcelona, potser donant-li la raó amb el que deia el Josep Maria, que la Diputació de Barcelona està darrere de la Mancomunitat, i en aquest llibre hi ha dos capítols escrits pel professor Enric Ossolà i de Cal, que si se separen és pràcticament un llibre sobre la Mancomunitat. I com que el professor Enric Ossolà i de Cal, per si no ho sabeu, té una pàgina web on té pràcticament tots els seus capítols de llibre i llibres escanejats i digitalitzats, és molt fàcil fer un link en PDF per penjar-ho a l'aula global per a estudiants. Igual us sona i us heu preguntat i d'on treu això el Josep, doncs de la pàgina del professor Enric Ossolà i de Cal. Però, per fer una mica de context, aquesta és més o menys la història constitucional espanyola, en any de duració de les constitucions, sense entrar en si són bones o dolentes, o si la del 76 es dedica bàsicament a parlar de la monarquia, com hem dit, però la del 76, fent una mica de trampa, arriba als 47 anys. L'actual arriba als 36 anys, o sigui, encara en principi no ha arribat al mateix número d'anys, però seguint un dels millors experts en federalisme i en dret constitucional, el catedràtic Xavier Arbós, ell diu: la historia constitucional española comienza rechazando la opción federal y como la inmensa mayoría del derecho público del siglo XIX sostiene que es un modelo inconveniente para España, en muchos casos sin tomarse la molestia de presentar una descripción mínimamente rigurosa de lo que es una constitución federal. Además, al rechazo de la opción federal se le acompaña el elogio de la centralización y la defensa del Estado Nacional, entenem l'Estado Nacional Espanyol. En 20 anys, Enric Prat de la Riba és elegit president del Centre Escolar Catalanista i aquell còmic que us he dit dibuixen l'Enric, el Francesc Cambó, el Lluís Duran Ventosa i el Josep Puig i Cadafalch, és a dir, el jove Prat de la Riba i Serrà. Vinc a parlar-vos de la pàtria catalana, que petita o gran és l'única pàtria nostra, és el discurs que fa quan és president del Centre Escolar Catalanista, el jove Cambó i Batlle, el jove Lluís Duran Ventosa, poca broma, fill de Duran i Bas, i Duran i Bas no és que sigui només un exministre de la monarquia, és el líder conservador de Barcelona. Curiosament és l'únic que en Casas no em fa un retrat. Em fa un retrat del seu germà, que té relativament poca importància, però d'ell no. I finalment Puig i Cadafalch, que és d'aquests el més gran. Per cert, el Centre Escolar Catalanistes eren les joventuts del Centre Català de Barcelona
i una de les parts que revoltaran contra el Centre Català de Barcelona, que era l'associació política creada per el Mira. Es crearà la Unió Catalanista i dintre de la Unió Catalanista es farà el seu programa, que són les bases de Manresa de 1892, que no és l'inici de res, sinó que, perquè la primera associació política és el Centre Català, prèviament hi ha hagut el Memorial de Greuges de 1885, el Catalanisme de 1886, el primer programa catalanista de 1883, el primer i el segon congrés catalanista. L'Assemblea de Manresa únicament el que estableix és l'ideari de la Unió Catalanista, que tampoc és la primera plataforma d'entitats catalanistes, perquè aquest és el Centre Català. I allà, el jove Prat de la Riba, com surt en el còmic, diu allò de que cal crear institucions polítiques que siguin obra del país i treure les imposades. En aquest context, el que queda de les colònies o províncies, tal com es parlava en el període, això és d'una publicació nord-americana, She's getting too feeble to hold them. O sigui, la monarquia espanyola és massa dèbil per controlar a les joves nacions que es volen separar del que queda de l'imperi espanyol, que és Cuba i l'arxipèlag de les Filipines. Com diu aquí, davant de la falta de... Parlàvem del home rule, i aquí parla de l'Spanish me rule, és a dir, de la falta d'ordre espanyol que pot portar l'anarquia. I el que diu és que el deute del moment és salvar-la a ella, i ella és Cuba, no només dels espanyols, sinó d'un destí encara pitjor, i aquest destí encara pitjor és l'anarquia. I per tant, aquí s'arribarà a la petita guerra hispano-nord-americana de 6 mesos, que portarà allò, esperant el veredicte d'aquí, de la història, i es pot llegir qui ha matat Espanya, enquesta a les grans potències, i a sota els Estats Units, amb el cadàver d'Espanya, i els que s'ho estan enviant és el John Bull, és a dir, la Gran Bretanya, al costat del Kaiser Wilhelm II, dels italians, els francesos, els russos i els austro-hongaresos, que són les grans potències imperialistes del període, i la història està escrivint el seu veredicte, i a sota no es pot llegir bé, això és de la revista PUC, que és una caricatura d'una revista nord-americana, el que diu és que a Espanya no l'ha matat ningú, Espanya s'ha suïcidat. I per què s'ha suïcidat? Home, perquè tot i que Espanya, jo no diré que era un país sols desenvolupat, però era un país en vies de desenvolupament. I en aquests moments, Estats Units ja és un dels estats més industrialitzats del món, si no el més industrialitzat del món. I si un país en vies de desenvolupament s'enfronta al país més industrialitzat del món, el resultat és força previsible. Per tant, les grans potències consideren que això no ha estat un assassinat, ha estat un suïcidi. Fixa't en el que diu Ah, sí, estupidesa. I el Ganivet diu estupidesa, perquè clar, és estúpid intentar fer una guerra amb algú que és molt més fort que tu. Però clar, aquí ens trobem, i si aquí hi hagués un historiador cubà segurament s'enfadaria moltíssim amb mi. És a dir, sense la intervenció nord-americana jo estic segur que aquesta guerra, la guerra que comença el 1895 i acaba el 1898, els independentistes cubans no la guanyen, perquè controlen mitja illa, però no l'altra mitja illa, i no controlen les ciutats. Ni el mar. I ni el mar. Però de fet, hi ha un gran moviment independentista que culmina amb la intervenció nord-americana, però aquesta bandera no la inventen els cubans. Aquesta bandera l'inventa un militar veneçolà, que està a Nova York i fa una bandera independentista pels cubans, que copien més o menys adaptada als de Puerto Rico. I no cal ser molt espavilat per pensar que té alguna influència en la bandera independentista catalana. De fet, estem parlant de 3 províncies espanyoles en aquest període. I estem parlant de l'Espanya del segle XIX, que com es veu en aquesta caricatura, mentre l'Espanya consciente tales espectáculos no saldrá jamás de la postración en que yace. És a dir, Espanya en constants guerres tant a la península com fora de la península, mentre que en el centre, allò al centre de la perifèria, la gent està per la fiesta nacional, els braus. I n'he parlat, i ho tornaré a parlar pels que no hi eren. Per mi, al segle XIX, la pugna que s'està formant i la pugna que marcarà el catalanisme és que hi ha una Espanya, o millor dit, que hi ha
com a mínim dos models de vertebració d'Espanya radicalment oposats. Podeu dir, són dues banderes espanyoles, sí, però una és l'oficial i l'altra és la dels voluntaris catalans que anaven precisament a lluitar a Cuba. No a la guerra del 95-98, sinó a la guerra del 1868, pagats per la Diputació, però el seu uniforme, la barretina, la seva bandera, i que no porten l'escut oficial. El que han fet és substituir l'escut oficial per les quatre barres. Mentre que la bandera de combat de les tropes espanyoles, l'escut que porta és aquest. I podeu dir, és una qüestió d'escuts. Home, a mi em sembla que és bastant clar. En un cas, són tropes que lluiten per Espanya, però sense renunciar a la seva catalanitat. Per mi, aquí no hi ha catalanisme, això és catalanitat. I per una altra, és una bandera espanyola que redueix Espanya a la monarquia Castella-Lleó. I aquí arribem al tancament de caixes, com a resultat de tot plegat, el doctor Robert, la Unió Regionalista, i tornem a la premsa. Ens trobem que en els orígens del catalanisme va començar amb unes quantes espurnes de pedra foguera que es feren ridícules en aquest segle de llums, podríem dir els orígens del catalanisme, amb Valentí Almirall i companyia, però tant ho han anat ventant els rotatius de Madrid que mireu avui quina foguerada. És a dir, del que era una iniciativa política, diríem, gairebé de quatre gats, a ser un moviment polític molt considerable. I aquí, com a idea principal que jo remarcaria, és què és més rellevant, els separatistes o els separadors? Els que m'hem escoltat quan parlava de Fernando Soldevilla, esteu segurs que Fernando Soldevilla no era un separador? Perquè resulta que qui no estava d'acord amb el seu model d'Espanya era un anti-espanyol. Era un separatista, encara que digués, no, jo vull un model... El meu model d'Espanya és que Catalunya s'hi senti vertebrada i no vull pas separar-me d'Espanya, però vull autogovernar-me, vull que respecti la meva cultura, i ell diu, no, esto es separatismo. Perquè com ho veuen des de Madrid? Això és Gedeón, és la revista, el que vindria a ser, les comparacions són odioses, l'equivalent de l'Esquella de la Torratxa o de la Campana de Gràcia de Madrid. I és allò, catalanismo, i el catalanismo és una cosa putrefacta, o com ho solucionarien ells, els segadors? Doncs amb Gedeón, que és aquest personatge, dient allò de, «Ei, muchachos, ¿no os parece que ya es hora de cantar el himno en castellano?». I amb això, al capdavant de la Lliga, hi ha Josep Puig i Cadafal, Enric Prat de la Riba i Francesc Campó. El 1901, la Lliga Regionalista, partit acabat de constituir, es presenta a Barcelona i obté una inesperada representació. Els quatre presidents van ser un grup de personalitats que donava suport a la candidatura de la Lliga Regionalista, a les eleccions legislatives del 19 de maig de 1901 i a les municipals del 10 de novembre de 1901. Aquests quatre presidents eren Bartomeu Robert, que no era regionalista, Albert Rossinyol Prats, l'expresident del Foment del Treball Nacional i germà de Santiago Rossinyol, el Lluís Domènech i Montaner, l'expresident de l'Ateneu Barcelonès i arquitecte, i el Sebastià Torres i Planes, expresident de la Lliga de Defensa Industrial i Comercial. És quan es crea la Lliga Regionalista, el primer president és Albert Rossinyol i el primer secretari és precisament Lluís Duran i Ventosa. I arriba l'empresonament de Prat de la Riba el 1902, que tindrà rellevància perquè si es mor amb 46 anys, és en part per aquest empresonament. I compte, aquí encara no hi havia la llei de jurisdiccions, que la llei de jurisdiccions encara ho endurirà molt més. I per què? Perquè és el director de la Veu de Catalunya, i podríeu dir, era advocat, i era espavilat, era el millor de la seva promoció, ho havia aprovat tot amb matrícules d'honor. Com era possible que no sabés que sent director d'un diari, si es publicava qualsevol cosa no signada en el diari, el responsable era ell? Ho hauria d'haver sabut. I es publica un article, és el que surt del còmic, i què diu aquest article tan pervers? Doncs parla del separatisme al Rosselló. Rosselló, part de França. I davant d'això l'acusen de promoure el separatisme, culpable de fomentar el separatisme, quan està parlant del suposat separatisme al Rosselló, i això implica que el condemnin a la presó. Si està una estància petita. Per cert, igual que Sabino Arana, i es morirà del mateix que Sabino Arana. Agafa una infecció de molt jove i això deixarà la seva salut tocada. El famós acudit, ja sé,
professor Enrico Salai de Cal potser ho dirà, que no és aquest acudit, sinó que aquest acudit és una mostra més d'una campanya crítica contra la institució militar. I dels altres. I dels altres. Però en tot cas, aquest acudit és la gota que fa vessar el vas de la paciència dels militars, i els militars doncs, no es limiten a protestar, sinó que amb els seus uniformes, les seves armes, baixen de Montjuïc, surten de les casernes, se'n van a la redacció del Cucut, la destrueixen, apallissen els redactors, se'n van a la Veu de Catalunya, destrueixen la redacció, apallissen els... perquè és el mateix edifici, entre d'altres coses, però no estan exactament al mateix lloc, diria. Estan molt a prop. Però bueno, en tot cas, destrueixen tant el Cucut com la Veu de Catalunya, que tots dos estan vinculats a la Lliga Regionalista. Jo diria que en qualsevol país normal del món, si alguns militars amb el seu uniforme i el seu armament ataquen a civils, hi ha alguna reacció, com a mínim penal. Això és el 25 de novembre de 1905, perquè naturalment va contra el codi militar de qualsevol exèrcit. No es pot atacar la població civil encara que facin coses que no t'agradin. Quina és la reacció? La reacció és allò que parlàvem aquest matí, el ruido de sabres. És a dir, comencen els militars a mobilitzar-se i hi ha un clam dels militars de dir-los no els tocareu, perquè han fet el que calia fer. I com que els militars d'espadones ja no n'hi ha, però d'espadones dintre dels partits n'hi continuen havent. Tots els partits tenen el seu militar. Baylor, el carnisser de Cuba, és l'espadón dels liberales. I així, i els conservadors també tenen els seus. Per tant, els militars diuen, no els hi passarà res a aquests militars que han actuat a Barcelona, perquè el que han fet és defender l'honor de la pàtria, han fet el que calia fer. I és més, perquè això no es torni a repetir, el que s'ha de fer és una llei de jurisdiccions. I què vol dir aquesta llei de jurisdiccions? Que qualsevol persona, no catalanista, qualsevol persona que qüestioni l'ordre establert a Espanya, i això vol dir la vertebració territorial, sí, però vol dir la monarquia, vol dir el sistema polític de la restauració. En definitiva, feia que la llibertat d'expressió a Espanya fos paper mullat. Que qualsevol persona que qüestionés l'ordre establert a Espanya i que els militars se sentessin insultats perquè pogués anar contra el centralisme, contra la bandera espanyola, contra l'himne, contra qualsevol símbol, la jurisdicció que s'aplicaria seria la jurisdicció militar. I ho repeteixo, a Prat de la Riba l'havien tancat a la presó quan encara no hi havia llei de jurisdiccions, és a dir, per la via civil. I no són només els catalanistes els que protesten per aquesta llei, perquè tothom diu això va contra la llibertat d'expressió. I l'aproven, aproven aquesta llei quan qui governa a Espanya són els liberals. Sabeu quan derogaran aquesta llei? Quan arribi la Segona República, al 1931, arriba aquesta normativa i una gran part de la població catalana se sent insultada. I com reacciona? 20 de maig de 1906, Solidaritat Catalana. Aquí encara no som noucentistes, som modernistes, és una altra estètica. La del modernisme que fa Solidaritat Catalana i, per exemple, es fan postals com aquestes. Estem al maig de 1906 i aquests són els quatre líders de Solidaritat Catalana. Dels quatre, de catalans, un. Perquè resulta que el principal líder és Nicolás Salmerón y Alonso, que és andalús, nascut el 1838 i que morirà el 8, i és el cap de la Unió Republicana. Precisament arran d'això, Lerroux s'aparta de la Unió Republicana i és quan fundarà el Partit Radical. El catalanista és l'Albert Rossinyol i Prats, el germà de Santiago Rossinyol, que és més o menys el cap de la Lliga Regionalista, però també hi ha el Juan Vázquez Mella Fanjul, que és d'Astúries, i que és el cap del partit carlista o Partido Católico Tradicionalista, que està enfrontat, però també està solidaritat, el Ramón Nocedal i Romea, que és de Madrid, i que és el líder del Partido Católico Nacional, o si voleu, del Partido Integrista. Per tant, a Solidaritat hi ha republicans, que és l'esquerra més esquerra, catalanistes de totes les tendències i l'extrema dreta, que
carlins integristes. I per si això fos poc, algun dinàstic com el Garriga i Massó, que és liberal, i diu, sí, soc liberal, però soc molt amic de Prat de la Riba i de fet el meu padrí era Valentí del Mirall, per tant m'hi apunto. O algun militar que diu, no, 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 això que han fet els meus companys és una cosa inacceptable. Es deia Paco en aquell moment, però es deia Paco Macià. I el tinent coronel d'enginyers Paco Macià diu, no, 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 això és inacceptable i m'hi afegeixo. I en tot cas, com que aquí hi ha el màxim biògraf de Macià, no diré gran cosa de Macià. Arriben les eleccions... Cisco a casa. Cisco. Cisco a casa. Arriben les eleccions legislatives del 21 d'abril de 1907... No, però em sembla que era... no recordo si l'Arru, abans que desertés, que l'havia conegut... No, l'havia estat allò. Un dia l'Arru es va presentar al... És a dir, no sé si vostè recorda de mi, senyor Macià, però jo vaig servir a les seves ordres. Abans que desertés. Sí. I llavors els seus subordinats li deien Paco. I arriben les eleccions amb el caciquisme i el que vulgueu, i resulta que a Catalunya guanyen els candidats solidaris i a vegades es parla de 41 o de 40 sobre 44 diputats. En definitiva, podríem dir que això de solidaritat és el català emprenyat, vull dir, ni caciquisme ni punyetes, es posen d'acord i diuen res. Ens posem d'acord en un programa de mínims i aquest programa de mínims el podem defensar tots. I quin és aquest programa de mínims? Doncs primer, s'ha d'abolir la llei de jurisdiccions, i estem d'acord tots. Hi ha d'haver-hi algun cert autogovern, que no cal que sigui molt gran, un cert autogovern, un cert respecte a la llengua catalana i poca cosa més. I d'aquests, una part d'aquests diputats són catalanistes, una part. Però el que queda clar és que si abans el problema català ja era un problema havent-hi 4 diputats de la Lliga Regionalista, ara no n'hi ha 4, n'hi ha 40. Si voleu que es diguin catalanistes, una vintena. I dintre d'aquí hi ha l'inici de la formulació doctrinal de la Lliga Regionalista. I el qui vol jugar a gran teòric de la Lliga Regionalista és precisament el Lluís Duran i Ventosa, que escriu el seu llibre, que és un totxo considerable, Regionalisme i Federalisme. I el pròleg és d'Enric Prat de la Riba. I quan fan Solidaritat Catalana, Enric Prat de la Riba diu, necessitem un text ràpid de llegir, que no pot ser el totxo de Lluís Duran, perquè el llibre de Lluís Duran no el se'l llegiu en una tarda, i ell agafa el pròleg i afegeix un parell de discursos, el reescriu i el que escriu és la nacionalitat catalana. I la nacionalitat catalana es llegeix molt ràpid. La nacionalitat catalana sí que us la podeu llegir en una tarda. Tant llarga com una tarda. Si voleu trobar les cites, el que us heu de llegir és el Duran Ventosa. Però per entendre'ns, la nacionalitat catalana és un resum ràpid de les tesis defensades per Duran Ventosa, de les lectures de Duran Ventosa, és a dir, Prat de la Riba li pren la càtedra doctrinal del regionalisme al Duran i Ventosa. Però tant l'un com l'altre, el que diuen tant el regionalisme i federalisme com a la nacionalitat catalana, tot i que hi ha alguna diferència, és que quan ells parlen de regionalisme, del que estan parlant és de nacionalisme, que ells són nacionalistes. I volen marcar diferències amb els federals, perquè diuen, clar, ens diuen que som molt iguals que els federals. Per què? Perquè els federals volen descentralitzar l'Estat, no només administrativament, sinó també políticament. I nosaltres també. Per tant, quina és la diferència que hi ha entre regionalistes i federalistes? I busquen diferències teòriques, i uns dirien perquè una cosa és el dus naturalisme i una altra cosa és el pactisme, una cosa és la voluntat i una altra cosa és els fets immutables. Però a l'hora de la veritat, quan tu dius, però escolta, vosaltres voleu que Espanya continuï sent un estat centralista? La resposta dels dos, de federals i de regionalistes nacionalistes, és no. Voleu descentralitzar Espanya? Sí. Voleu destruir Espanya, és a dir, crear noves entitats que es diguin Catalunya, Vescomtades o el que sigui, no. Volem, en un cas, una Espanya federal, en l'altre cas, una Espanya regional. Des de la perspectiva dels centralistes, és molt igual. I des d'una perspectiva pràctica, del senyor que no s'està a la doctrina, allò que en castellà es diria sesuda, quina és la diferència? Doncs que uns són bàsicament de dretes i catòlics,
I els altres són bàsicament progressistes o d'esquerres i lliurepensadors, i si voleu, francmaçons. I a l'època allò de francmaçons i catòlics eren com gossos i gats. I és quan el 1906 Prat de la Riba, una altra vegada el còmic, presenta una proposta a l'Assemblea General de Diputacions Provincials d'Espanya que celebra a Barcelona i diu allò de necessitem en comunitats provincials. Amb competències compartides en obres públiques, comunicacions, beneficència, ensenyament universitari i fons, és a dir, pressupost, per afrontar-ho. Perquè, clar, si no tens diners, de què et serveixen les competències? I el 1907, amb el moviment de solidaritat, Solidaritat Catalana, la coalició que inclou la Lliga, guanya les eleccions provincials. I el candidat de Solidaritat, que és imposat a la Diputació de Barcelona, és Enric Prat de la Riba, que és elegit president de la Diputació de Barcelona. I en això arriba la Setmana Tràgica a Catalunya, que jo prefereixo anomenar-la la Revolució de Juliol de 1909, que comença per un problema de mines, és a dir, aquestes mines que estan aquí en territori marroquí, mentre que Melilla és territori espanyol, Marroc està en guerra civil, hi ha un dels que lluita la guerra civil que ven la concessió de les mines a diferents propietaris espanyols i comença a construir-se un ferrocarril de les mines a Melilla. Naturalment, el territori és marroquí i no tenen el permís del teòric cap d'estat. Però no és una guerra contra el govern del Marroc, que per una altra banda tampoc no controla aquesta zona del Rif, sinó de les Camiles, que és l'organització tribal de la zona, que no vol que els cristians explotin el seu territori. Per tant, hi ha un aixecament armat, hi ha morts, i tot comença amb una manifestació, una vaga general contra la guerra. En certa manera, semblant al que passarà el 17, només que el 9, aquesta vaga general contra la guerra queda limitada al territori català. De fet, afecta a la major part del territori català i les zones que no les afecta és la zona del sud i el Pirineu, que és la més incomunicada, la més retardada i on el carlisme tenia més força. Però un dels motius pels quals aquest moviment que es transforma en un moviment anticlerical però també en un moviment republicà, el que s'oblida, i per això remarco la revolució de 1909, és que el llibre de Cornelius Ullmann, està molt bé que Cornelius Ullmann vulgui estudiar els motius de l'anticlericalisme a Espanya, que és la seva tesi doctoral i és el subtítol del seu llibre, però si un es mira el moviment que comença en una vaga contra la guerra, que en alguns llocs es transforma en un moviment anticlerical, però a Catalunya, però resulta que també és el moviment republicà més important fins l'abril de 1931, amb quatre municipis catalans proclamant la República Espanyola, un d'ells Sabadell. Però per què no surt d'Espanya? I ho diu el mateix ministre de Governació que està exercint de president del govern perquè és l'estiu i el Maura està de vacances a Cantàbria. Doncs perquè de la Cierva fa córrer el bulo, és el moment de solidaritat catalana, quan s'ha dit que el que demanen els solidaris és independentista i com que han tallat les comunicacions, el que fa circular de la Cierva, i ho reconeixen les seves memòries, és que el que ha començat el juliol de 1909 a Catalunya i concretament a Barcelona no és una revolució social o una revolució en contra de la guerra, és un moviment separatista. Quan els obrers que van per les carrers de Barcelona el que porten són aquesta bandera. I aquesta bandera suposo que reconeixereu que no és una bandera catalana, en veritat. Hi ha un moviment anticlerical molt fort, sobretot a Barcelona, que afecta no tot el territori on hi ha la vaga general, un centenar d'edificis religiosos cremats, el llibre de la Cornelius Ullmann ho explica perfectament, però també hi ha un moviment republicà important que no té com a epicentre Barcelona sinó Sabadell. Arriba la repressió per mar i per tren, és duríssima, hi ha enfrontaments, hi ha molts morts, perquè us feu una idea, a la revolució de juliol de 1909 hi ha més morts que a la revolució portuguesa de 1910. Hi haurà milers de detinguts i dels detinguts hi haurà 5 executats, que són aquests 5 senyors. D'aquests 5 senyors, recordat, n'hi ha un, l'últim. Els dos primers són jutjats per tribunals sumaríssims, la resta per tribunals de guerra ordinària. I em sembla que puc dir, sense que ningú
s'escandalitzi que totes les sentències volen ser exemplificades. Per què? Perquè el primer senyor que afusellen, que és en Baró, Miguel Baró, per què és el primer que afusellen? Doncs perquè resulta que és un nacionalista republicà i estan dient que el que ha passat a Catalunya és un moviment nacionalista. El segon, que és Antonio Malet, resulta que és un desertor i a més un republicà radical. Perfecte, ja tenim un nacionalista republicà i un marroxista. El tercer és Eugenio del Hoyo, un exguàrdia civil que a més havia estat un paco, és a dir, un dels franctiradors que havia disparat contra les tropes. Ja tenim un nacionalista republicà, un desertor marroxista i un paco. El cas que va crear més passió va ser el del pobre Ramon Clemente García, un retardat que havia ballat pels carrers amb una monja morta. Per això se'l podia tancar un frenopàtic, però afusellar-lo? De fet, el van afusellar no per ballar amb una monja morta, sinó per construir una barricada. Quan tots els altres que havien fet el mateix, l'únic que els van fer és deportar-los. L'únic cas on la societat barcelonina es va mobilitzar demanant clemència va ser pel cas de Ramon Clemente, no per Ferrer i Guàrdia. I finalment Ferrer i Guàrdia, que tothom qui pensava que la revolució de juliol de 1909 estava mínimament preparada, pensava que el senyor Francisco Ferrer i Guàrdia era el seu màxim dirigent intel·lectual. Però a Ferrer Guàrdia el fan un màrtir del lliure pensament, amb un moviment que comença fora, no dintre. I una vegada començat fora, és quan aquí comencen a reivindicar a Ferrer Guàrdia. Però en tot cas, pel que a nosaltres ens interessa és que amb la setmana tràgica Solidaritat s'ha acabat. Solidaritat s'ha acabat i és allò entre tots la mataron i ella sola se murió. Però amb tot això, el 16 de maig de l'11, en una sessió de la Diputació de Barcelona, redacta una proposició per crear una Diputació Única a Catalunya. Els presidents de les altres diputacions catalanes s'hi afegeixen. I ara que les quatre diputacions hi estem d'acord, ja la podem presentar a Madrid. De fet, els quatre presidents són Enric Prat de la Riba, president de la Diputació de Barcelona, de la Lliga, don Agustí Riera i Pau, de Girona, també de la Lliga, don Josep Gil i Dòria, de Liberal Independent, i don Antoni Estivill Llorac, que és de la Unió Republicana. I aquí podem veure els representants de les diputacions catalanes nomenats per organitzar la Diputació General de Catalunya, reunits el 16 i 17 del corrent al Palau de la Generalitat per a discutir i aprovar les bases de la Mancomunitat Catalana. I com podeu comprovar, el català és català, però prefabrià. I aquí, un acudit de l'Esquella de la Torratxa, que el que estaria fent Prat de la Riba és davant del monument de la Solidaritat, que ja no existia, i com ells diuen, el nom no fa la cosa. Té raó, li canviarem el lletreret, Solidaritat, i li posarem el de Mancomunitat, i pot servir la mateixa estàtua. I li porten a Canalejas, senyor Canalejas, en aquestes bases tots els partits hi troben satisfacció de part dels seus ideals. Aquest és el Canalejas de veritat. I en Cambó, que s'ha fet un nom durant el període de Solidaritat, defensa el projecte de llei de Mancomunitats Provincials el 28 de juny de 1912. Cambó i defensa les bases de la futura Mancomunitat de Catalunya. I s'aprova el 17 d'octubre al Congrés per 171 vots a favor i 42 en contra. Però quedava l'aprovació en el Senat i abans de l'aprovació del Senat Canalejas és assassinat. El substitueix el conde de Romanones, és a dir, Álvaro de Figueroa Torres y Mendieta, que és president del Consell de Ministres entre el 14 de novembre del 12 i el 27 d'octubre del 13. Com que aplica polítiques dilatòries, el 24 d'octubre del 13 hi ha una gran manifestació, aquesta és la caricatura i aquesta és la fotografia, demanant la Mancomunitat Catalana. I finalment, quan cau el govern de Romanones, tornen els conservadors i dos mesos més tard, el rei Alfons XIII i Eduardo Dato, president del Consell de Ministres, firmen el Reial Decret de Mancomunitats Provincials. Aquest és Dato, i finalment qui signa el decret és José Sánchez Guerra, ministre de Governació, profundament centralista, contrari a qualsevol tipus d'autonomia, però que firma el Reial Decret que aprova l'Estatut que ha de regir la Mancomunitat de Catalunya.
I l'única fotografia que he trobat d'aquest senyor és aquesta. Com funcionava la mancomunitat? Doncs hi havia electors, aquests electors elegien una assemblea, aquesta assemblea tenia 96 diputats, 36 per Barcelona, 20 per Girona, 20 per Lleida i 20 per Tarragona, que elegien un president, que elegia un consell permanent que tenia 8 conselleries: beneficència i sanitat, cultura i instrucció, telèfons, carreteres, política social, obres públiques i ferrocarrils, agricultura i serveis forestals i hisenda. I la primera fotografia d'aquesta mancomunitat incipient són els diputats de les 4 diputacions catalanes que per 80 vots i 6 abstencions i cap vot en contra elegeixen Prat de la Riba president de la mancomunitat. Qui surt a la foto? A la foto hi ha el Prat de la Riba el 6 d'abril del 14, després de ser elegit president de la mancomunitat, que posa amb els membres del Consell Permanent de la nova institució. Qui són aquests senyors? Doncs Prat de la Riba, Romà Sol, Francesc Bartirina, Francesc Carbó, Martí Inglés, Lluís Argamí, Àncel Guasp, Lluís Duran Ventosa, Antoni Estivill, Josep Mestres, Agustí Riera, Josep Maria Espanya, Alfred Perenya i Lluís Ferrer Barberà. I a part dels noms, de quins partits eren aquests senyors? Prat de la Riba era de la Lliga, Agustí Riera era de la Lliga, Lluís Duran Ventosa era de la Lliga i Romà Sol era de la Lliga. O serà un trànsfuga que es passarà a la Lliga. 4 de la Lliga. Però és que resulta que hi ha Alfred Perenya, que és republicà, Mestres, que és republicà, Antoni Estivill, que és republicà, Martí Inglés, que és republicà. 4 republicans. Lluís Ferrer Barberà, que és liberal, Anselm Guasch, que és liberal, Francesc Carbó, que és liberal, 3 liberals, Francesc Bartina, que és conservador, i Lluís Argemí, que és carlí. Sense una aliança de forces diverses no hauria estat possible la Mancomunitat de Catalunya, perquè la Lliga Regionalista mai tindrà majoria absoluta. I és quan arriba el famós discurs al Saló de Sant Jordi del Palau de la Generalitat, quan Prat de la Riba diu allò: som en una girada fonamental decisiva de la vida catalana, la Mancomunitat clou un període i no obre un altre. Clou el període que comença amb la caiguda de Barcelona i amb el decret de Nova Planta, 1714-1716, amb la supressió del Consell de Cent i de la Generalitat. I iniciem un altre que és el demà, que és el pervindre, que és el desconegut. I diu: aquest any es compleixen 200, era el bicentenari, que Catalunya va perdre el règim autonòmic que lliurava una part del seu govern a la seva representació popular i aristocràtica. Doncs bé, senyors diputats, des d'ara, des d'aquest moment, que gràcies a Déu hem pogut viure, Catalunya tindrà una institució que la representarà tota sencera, que donarà forma corporal a la seva unitat espiritual, però advertia que encara caldria superar grans dificultats. L'Estat, autoritzant les províncies per mancomunar-se, no s'ha desenyorit de res, i sense les delegacions, la mancomunitat, que com a personalitat ho és tot, com a poder no és res. Per tant, Prat de la Riba ho tenia claríssim: tenim un segell, res més. I té crítiques. Els mateixos republicans que el permeten governar fan caricatures com aquesta a la Campana de Gràcia. És un monàrquic que té la clau i que està sobre la poltrona. El que no diuen és que si està sobre la poltrona és perquè li donen suport. I comença la Primera Guerra Mundial. És una casualitat, però pocs mesos després comença la Primera Guerra Mundial, un llibre recent de Fernando García Sanz, que parla... Bona tarda. Que parla d'Espanya en la Gran Guerra, espies, diplomàticos i traficantes, espies alemanys i aliats vigilen les costes, i el cas dels Mossos d'Esquadra. Algú podria dir: la policia de la Mancomunitat? No, no, perquè... I tot i que els seus precedents, perquè no sé si ho sabeu, que els Mossos d'Esquadra són una de les policies més velles d'Europa. Sabeu quan es creen? Es creen cap al 1716 per perseguir els Miquelets. Són la policia borbònica per introduir la Pax Borbònica a Catalunya. Però tot i així, aquest és un Mosso d'Esquadra 1914, el cos dels Mossos d'Esquadra limita les seves competències a la Diputació de Barcelona i els deixa molt clar que no poden ser la policia de la Mancomunitat, perquè hi ha qui tem que els utilitzin. I què farà Prat? No els pot fer policia de la Mancomunitat, però com que són la policia de la Diputació, els utilitza com si fossin la policia de la Mancomunitat. Ell voldria tenir policia, no li deixen, tots els Mossos d'Esquadra.
i com que no li poden prohibir, i com que també és el president de la Diputació de Barcelona, els fa servir. I és quan, amb Josep Pijoan, assessorant a Prat de la Riba, en les iniciatives culturals que cal promoure des de la Diputació de Barcelona, li diu: necessitem una institució d'investigació científica, que pot dir-se Institut d'Estudis Catalans. Antoni Rubió Lluch pot dirigir la secció d'Història, la de Filologia hauria d'incloure a mossèn Antoni Maria Alcover de Mallorca i Pompeu Fabra, i això mateix amb una secció d'Història, també seccions de Llengua i de Ciències. I Miquel Fargas pot dirigir la secció de Ciències. I es crea l'Institut d'Estudis Catalans a l'edifici de la Generalitat, a l'actual Palau de la Generalitat. És l'antiga porta del carrer del Bisbe de l'Institut d'Estudis Catalans a l'actual Palau de la Generalitat el 1915. La Diputació de Barcelona promou centres d'ensenyament, tècnics i artístics i otorga beques de formació a l'estranger. Aquest és Pijoan, que és el primer secretari de l'Institut d'Estudis Catalans entre el 7 i l'11, el substitueix Eugeni Dors, que és el segon secretari general entre l'11 i el 20, i el tercer secretari general és Ramon Delors Moner, tercer secretari general entre el 20 i el 39. I home, les diferències són odioses, però mentre que Pijoan i Ors, diguem que tenen un nivell intel·lectual equiparable, sense faltar a Ramon Delors Moner, diguem que no té la mateixa categoria intel·lectual que els altres dos. Per què en podríem parlar? De la llengua catalana ja hem parlat, però per fer-ne un repàs, el 13, publicació de les normes ortogràfiques, 17, publicació del diccionari ortogràfic, 18, publicació de la gramàtica catalana, i és allò de que tingui un bon dia, senyor Pompeu Fabra, d'Enric Prat de la Riba i Pompeu Fabra. I allò que hem llegit, hem d'aixecar la nostra llengua al nivell de les altres, hem de donar-li totes les perfeccions, etc. Tenim present que en aquesta època, a Espanya, l'analfabetisme era molt gran, perquè el 1910 població alfabetitzada eren aproximadament uns 7.700.000 habitants i analfabets eren aproximadament gairebé 12 milions. I a Catalunya també. I si diferenciem entre homes i dones, doncs hi havia més analfabetisme a les dones que als homes. I a Catalunya també. I estem aquí, a la Biblioteca Pública Rus. Per què? Perquè encara que igual els de la Biblioteca Pública Rus se m'enfada, jo dic que aquesta és la primera biblioteca pública real de Barcelona. Sí que abans hi ha algun precedent, però que no acaba de quallar. I home, és un gran edifici, però penseu que el 1895 l'única institució cultural que és una biblioteca pública a Barcelona és aquest edifici, i prou. Després hi ha la biblioteca de la universitat, que és un fòssil que funciona malament, hi ha les biblioteques dels Ateneus, que són pels socis, hi ha alguna biblioteca d'algun Ateneu obrer que tenen 4 llibres, però biblioteca seriosa que pot ser comparada amb la resta d'Europa, aquesta i prou. I a Catalunya, cap, ni una. Perquè dèiem, és que en faran només 8, però és que no n'hi ve cap. I el de la Biblioteca de Catalunya, ja ho hem parlat. Aquesta és la primera biblioteca de Catalunya. I on és? A les golfes del Palau de la Generalitat. A mi, allò és que m'agradaria veure-ho, perquè en el Palau de la Generalitat és la Diputació Provincial de Barcelona, la Mancomunitat, l'Institut d'Estudis Catalans i la Biblioteca de Catalunya. Home, els que diuen que no aprofitaven els recursos, jo em sembla que més aprofitat és difícil. Biblioteca de Catalunya del 19, la Biblioteca de Catalunya, que havia estat creada el 1907 com a Biblioteca de l'Institut d'Estudis Catalans, és veritat, el que fan és canviar el rètol de Biblioteca de l'Institut d'Estudis Catalans a Biblioteca de Catalunya, s'instal·la al Palau de la Generalitat i està obert al públic i va passar a ser la biblioteca de referència de les futures biblioteques populars ideades per la Mancomunitat. I aquesta és la inauguració, quan ve Eduardo Dato. I qui hi ha a la inauguració? Hi ha en Pere Colomines, però compte, qui és Pere Colomines, a part d'un economista eminent? És el màxim rival polític d'Enric Prat de la Riba, Ivan de Bracet. Home, té un cert mèrit. Amb Eduardo Dato, que és un centralista, amb Puig i Cadafal, que a part de ser un polític nacionalista és un gran arquitecte, amb el periodista Berengó, amb Pompeu Fabra, amb Miquel Fargas i amb el nostre Ferran Soldevila, que no és el Fernando Soldevila. Però compte, què és això? Aquí és on es mor, vol dir. Això és l'Hospital de la Santa Creu, abans que fos traslladat el 1921 a l'Hospital de Sant Pau, que ara és una manera
magnífica biblioteca. Però clar, aquest hospital, que era l'hospital de referència de Catalunya, era l'únic hospital que hi havia a Catalunya des del període medieval. El 1714 els ferits en el setge els portaven allí. Ara és una gran biblioteca, però si penseu que Barcelona era la ciutat més industrialitzada d'Espanya, diria que era un equipament sanitari una mica desfasat. I és quan es crea l'Escola de Bibliotecàries, amb Eugeni d'Ors, ja n'hem parlat, però clar, jo vull remarcar allò, el claustre docent que tenia, Lluís Segala, Petronil Atuca, Maria Lois de Rubio, la senyora de Rubio, Josep Martí Sabat, el socialista Rafael Campalans, el Jordi Rubio, el Ramon Delós i el poeta Carles Riba, Déu-n'hi-do, com a claustre docent. Ja hem parlat d'aquesta biblioteca, que és la primera, la de Valls. I el Consell de Pedagogia, amb aquest senyor, l'Alexandre Galí. El 1913, la Diputació de Barcelona es va reorganitzar sota la direcció d'Alexandre Galí i l'objectiu fonamental de la institució era avaluar la renovació pedagògica que es feia als països més avançats i fer una possible incorporació a les escoles catalanes. Una altra tasca era l'assessorament a la mancomunitat en la creació de noves escoles. L'ensenyament de la dona, l'ensenyament d'aprenents, l'ensenyament de persones amb necessitats especials, a través de la Mancomunitat va otorgar beques a mestres perquè anessin a països europeus a estudiar les principals novetats pedagògiques. El Consell de Pedagogia tenia el seu càrrec al Departament d'Ensenyament Superior, Acadèmies, Biblioteques i Museus de Pedagogia. Entre les seves obres principals cal destacar la creació de l'Escola Normal de Mestres, l'organització de l'Escola d'Estiu, els cursos d'extensió per mestres, editava les revistes Minerva, el Quadern d'Estudis i el Butlletí de Mestres. I el 14, la primera escola d'estiu per mestres en exercici, per cert, en català prefabrià, com bé sabeu, estiu no s'escriu a mi, es fa l'escola Montessori, que és aquesta senyora, ja n'hem parlat, i aquesta és la primera escola Montessori. Per cert, la doctora Montessori era doctora, a part de ser doctora, perquè era metge. I arriba a desenvolupar el seu mètode perquè primer estudia nens discapacitats, el que abans es deia vulgarment persones subnormals, i busca un mecanisme d'ensenyament que diu si l'apliquem a les persones, entre cometes, normals, serà més eficient. Però en tot cas, el que aplica ella ara, diguem que ara es consideraria molt normal. El 1915 es publiquen els quaderns d'estudi i aquí podem veure una escola per obreres al Poble Nou el 1916. Que seguint la voluntat pedagògica de la Mancomunitat, l'administració catalana va fer arribar l'ensenyament a tots els estrats socials, inclosos els més desvalguts, però també va promoure la instrucció entre les dones, quan eren el sector social que més afectava l'analfabetisme. El 1918 es construeixen escoles model, una per província, com aquesta, la de Toms a les Garrigues, i encara que sigui l'Ajuntament, es diu que los baños de mar para alumnos de las escuelas de Barcelona organizados por el Ayuntamiento a la playa barceloneta de 1919, que està vinculat a tot aquest projecte de reforma, com l'Escola del Mar de 1921, que no és de la Mancomunitat, és de l'Ajuntament, però que està vinculada a tot plegat. Es publica el Butlletí de Mestres, la Guià Gual fa el seu Institut del Teatre, que com s'ha dit, inicialment es deia Institut del Teatre, que a la Primera Guerra Mundial és el teatre, les armes de la República, i, o per exemple, entrevisten en Frederic Pujolà en representació dels catalans que han lluitat a França. I el 1915 es fan els cursos monogràfics dels estudis i d'intercanvi, que volia ser un doctorat, però que a la pràctica al final era convidar persones importants, i la més important serà Albert Einstein, que és impagable l'entrada que li dedica Fernando Soldevilla, és Einstein con los separatistas, i al costat té Terrades, que serà el president de la Telefònica Espanyola, i el que era un enginyer molt competent. És el febrer del 23, el científic Albert Einstein va ser convidat a Barcelona per Esteve Terrades, que en aquesta fotografia està assegut al seu costat en una mostra més de l'interès de la Mancomunitat per la innovació i el desenvolupament tècnic i intel·lectual. I Esteve Terrades el pot convidar perquè s'ha format a Alemanya, sap alemany, i pràcticament va buscar Einstein i li diu vine a Barcelona que volem que ens facis una conferència.
El 1914, l'Escola de Funcionaris de l'Administració Local, ho ha explicat el David, jo no ho repetiré, el que fan són cursets, no són gaire gent, vull dir, aquí hi ha les xifres tretes del llibre del Manuel Pérez Més Pereira, que ell l'ha citat però no ha dit l'autor, però, bueno, és igual. Però en tot cas, no són gaires, no són gaires, i és aquí quan començarà la crònica oficial de la Mancomunitat de Catalunya, que seria el precedent directe del DOC, és a dir, quan fan allò de el que les normes que fem les publicarem i les publicarem en català. I fan la revista de la vida municipal i també la fan en català, i la joia de la corona pedagògica de la Mancomunitat, que és la Universitat Industrial, que la comença, és cert, la Diputació de Barcelona, el 1908, amb la reforma de l'antiga fàbrica de Can Batlló, per acollir l'escola industrial, encara existeix, em sembla que la reconeixeu, aquesta és la primera i aquesta és l'actual, i aquí podem veure, en Prat de la Riba, en Puig i Cadafalch, encara que no ho he posat, el senyor cap del mig és en Piquiport. La sessió inaugural de l'Escola de Treball de 1914, la inauguració de l'Escola de Treball el 29 de maig del 14, presidida per Enric Prat de la Riba i Josep Puig i Cadafalch, suposava la primera pedra de l'ambiciós pla pedagògic de la Mancomunitat. Si en Piquipon hagués estudiat una mica aquí, potser no s'haguessin fet tan famoses les piquiponades. Però bé, aquesta és la porta de l'Escola de Treball, bueno, però igual hi havia alguna base real. Hi ha el taller mecànic de l'Escola de Treball, aquí podem veure l'Escola de Treball creada el 17, que combinava l'estudi teòric amb el pràctic en les diverses seccions professionals que tenia. Aquest és el taller dels mecànics industrials, a l'Institut de Química Aplicada, amb el Laboratori de Química de 1918, el taller de l'Escola Industrial, i aquí podem veure a Puig i Cadafalch amb Romanones i Prat de la Riba, que li estan ensenyant el que està fent la Mancomunitat, que és la visita del president del govern espanyol, Romanones, a la Universitat Industrial el 1916. I és dirigida per Rafael Campalans, que no era regionalista, és socialista, a part d'enginyer enginyer polític i professor universitari. Jo diria que té molt èxit, tant per alumnes matriculats, com per alumnes examinats, com pel professorat. En total, 16 escoles professionals de la Mancomunitat arribaren a sumar 2.077 alumnes, tots ells presencials. Dóna idea de la importància d'aquesta xifra el fet que les 5 facultats de la Universitat Estatal de Barcelona, que era l'única que hi havia a Catalunya, sumaven 1.800 alumnes presencials. Algú podria dir, home, això és una formació professional. Sí, cert. Però en tot cas, en la situació en què estava el país, diria que déu-n'hi-do. El 1912 es fa l'Escola d'Agricultura, aquesta és la de Barcelona, però n'hi havia altres, com la de Caldes de Montbui, i allò que dèiem dels cellers cooperatius, com per exemple el de Rocafort de Queralt, que no sé qui el va pagar, però que sí sé que tenien préstecs de la Caixa de Crèdit Comunal de la Mancomunitat i que César Martinell va ser quan edificava el que ara anomenem Catedrals del Vi. Publiquen Agricultura, que la publiquen en català, i fan cartells de la Mancomunitat de Cultura, els serveis tècnics d'agricultura, que parlen de concurs per la millora de la raça bovina suïssa de la raça danesa. O el cartell que ens ha mostrat el Josep, que jo no havia vist que realment els quatre sols que fa el tractor a la terra van ser interpretats com les quatre barres, però en tot cas jo l'havia posat com a exemple de l'activitat de promoció de l'agricultura de la Mancomunitat. Però també promocionen l'higiene i la cultura, i l'Aurora ens ha ensenyat també aquest cartell sobre la tuberculosi que amenaça la vida i la riquesa de Catalunya, o la guerra contra les mosques de la Mancomunitat, o aquest cartell que parla dels serveis d'estudis sanitaris de la Mancomunitat que expliquen les mesures higièniques que s'ha de fer per evitar l'expansió de la grip, que podeu dir, i què? Però és que la grip del 18 va ser una pandèmia que va matar a més persones que la Primera Guerra Mundial. O aquest edifici que continua existint és la Clínica Mental de Santa Coloma de Gramenet. I és cert que en Prat de la Riba fins i tot va intentar afegir el seu projecte al que en aquells moments era l'ultracatalanista més radical, que era aquest senyor conegut com el Gall. Com el Gall igual no sona de res, però és Domènec Martí Julià. El Mingo a casa. El Mingo. És en Domènec Martí Julià que es mor el mateix any que es mort el Prat de la Riba, el 1917, però que col·labora amb Prat de la Riba per fer la Clínica Mental de Santa Coloma. S'amplia la Casa de la Maternitat,
al Pavelló Rosa, al costat del Camp Nou, continua existint, perquè el nombre d'expòsits de la casa de maternitat que morien poc després de néixer passa del 56% al 18%, al 24%, que déu-n'hi-do, al 22%. I això és el Pavelló Rosa, on es fa una classe d'expòsits, expòsits són els nens que han estat abandonats a la maternitat, on s'aplicava el mètode Montessori. I vaig trobar que aquesta fotografia era curiosa. Fan un solàrium artificial pels acabats de néixer en el pavelló per mares solteres de la casa de maternitat als anys 20. I també l'esport, n'hem parlat. Aquesta és la selecció catalana que disputa el partit Catalunya-Euskadi el 1915. Jo, perdoneu, aquest senyor no sé quants anys ha de tenir, però fa una mica de por. Devia ser el defensa central. I, tot i que com ens va explicar el Carles Santacana, el futbol no era una de les prioritats de la Mancomunitat, perquè ja donava diners, doncs, per exemple, el Barcelona ha tingut una gran importància en aquest període que s'està consolidant, són les noces d'argent del Futbol Club Barcelona, doncs per impulsar aquesta idea de catalanitat, que per mi és un dels motors de la Mancomunitat. I què ha dit de les comunicacions telefòniques? El que volia fer la Mancomunitat era una cosa que podeu dir és molt simple, és molt evident. Vull dir, volien que cada poble de Catalunya tingués una carretera decent, que s'hi pogués arribar, perquè si no, no hi ha comerç possible. Penseu que d'on ets, són els meus avis materns, la carretera era una cosa fabulosa i encara ara no està acabada. I va començar en aquest període perquè moltes carreteres de molts pobles catalans eren només per transport de mules. Eren caminets molt estrets. Per tant, tenir una carretera era la primera premissa pel progrés. Si a més arribava el tren, allò ja era fabulós. Per tant, millorar les comunicacions terrestres, millorar les comunicacions telefòniques, que no és que cadascú tingui un telèfon, és que cada poble tingui un telèfon. Millorar els telègrafs, millorar la cultura fent biblioteques, fent escoles. Molt bé, en fan quatre de modèliques, però és la idea. Senyors, hem de fer escoles. Senyors, hem de fer biblioteques. Senyors, hem de fer carreteres. Senyors, hem de millorar les comunicacions. Per què? Perquè el país millori. I això no són diners, això és idea de país. Això és idea de país. I això ho té Prat i els seus, que no són només de la Lliga Regionalista, perquè, repeteixo, si només hagués estat la Lliga Regionalista, la Mancomunitat no hagués existit. Per què no es fan Mancomunitats a la resta d'Espanya? Perquè no tenen capacitat de posar-se d'acord entre ells. Ho intenten, però si has d'ajuntar, a Catalunya són quatre diputacions provincials de partits diferents, és molt difícil posar-se d'acord. I podem fer la broma que es vulgui, però per què no va fer el mateix l'Estat, que tenia molts recursos i ningú que li anés a la contra? Perquè no ho va fer l'Estat. I la diferència entre la xarxa de telèfons abans de la Mancomunitat i després de la Mancomunitat és evident. I clar, en Terrades sap el que val aquesta xarxa de telèfons perquè l'ha feta. Perquè l'ha feta i és un molt bon enginyer, per això el fitxa l'ITT. I per això fa la telefònica espanyola. Perquè algú a la dictadura de Primo de Rivera pensa i diu no, és Espanya, que ells pensen que és una nació, que ha de tenir una xarxa unificada, no diferents companyies telefòniques aquí i allà. És allò. El telèfon ha arribat a 172 municipis i arribem a la crisi del 17, que és com la del 9, però que ara ja no es limita a Catalunya, que afecta a bona part d'Espanya, hi ha repressió, i aquí al maig del 17 trobem l'últim discurs d'Enric Prat de la Riba, on diu allò de no hem fet la Mancomunitat per tenir una diputació més gran, ni per donar a l'ànima catalana un petit cos d'administració subordinada, secundària, una província, tots anant més o menys enllà, qui deturant-se aviat, qui veient lluny encara el terme del seu ideal, tots volem per Catalunya un cos d'estat. Tots sentim que la voluntat popular catalana exigeix imperiosament, més o menys accentuades o atenuades, formes d'estat. Però s'està morint. S'està morint, es mor, i
Com que amb el moviment d'assemblees no han pogut canviar la Constitució de la Restauració de 1876, doncs, o en aquest moment estan intentant canviar la Constitució de 1876, s'atribueix, i he trobat la cita, està en un llibre del Balcells, que Prat de la Riba, morint-se, com que no està per grans discursos teòrics ni per grans filosofies, diu allò de fer un moviment federal. És que aquí no estem per romansos. Feu una ben federal. Agost de 1917. Ah, si algú vol saber, es mor de la malaltia d'eix basidou. I no em demaneu res més. Jo sé que és una infecció... I... Super, és una infecció suprarrenal. Que comporta un col·lapse de les funcions vitals. I en efecte és contagiat a la presó i és el mateix que morirà contagiat a la presó. I el substitueix Josep Puig i Cadafal, que poca conya, és un dels millors intel·lectuals catalans. Encara ara, el seu llibre sobre l'arquitectura romànica de Catalunya és un referent sobre el tema. En arqueologia és un referent sobre el tema. I dirà coses com la Mancomunitat fou creada per unir l'esforç de tots els catalans repartint per tot Catalunya la riquesa avui concentrada a Barcelona. Edificis seus són, per exemple, l'actual Caixa Fòrum, la casa Piquipont, que jo sempre ho he dit, quina desgràcia no ser de la família Piquipont, perquè jo conformo en qualsevol d'aquests pisos d'aquesta casa, i en Piquipont tenia tota la casa, ja podia dir Piquiponades, però déu-n'hi-do, està a la plaça de Catalunya. La casa Serra, actual de la Diputació de Barcelona, la casa en Manlleu, la casa de les Punxes, i aquest és en Puig i Cadafal. Però la seva obra arquitectònica nacionalista més clara és, jo diria, que les quatre columnes que simbolitzen les quatre barres al Parc de Montjuïc, que aquella època, la entrada als palacios de la plaça de Montjuïc, del Parc de Montjuïc. S'acaba la Primera Guerra Mundial i els nord-americans són un referent pels ultranacionalistes. Aquí un grup de nord-americans que se'n van a visitar a Montserrat i aquesta és una ampliació de la fotografia. És a dir, una bandera independentista catalana amb la bandera nord-americana i joves nord-americans i nacionalistes catalans amb una excursió al Montserrat, Catalunya i Estats Units. Un ultranacionalisme que ara ja és liderat per l'antic militar Francesc Macià, perquè l'antic dirigent s'ha mort. I Josep Puig i Cadafal és el president de la Mancomunitat i es troba que l'Estat no vol una reforma constitucional. La reforma constitucional que ha impulsat la Lliga Regionalista amb les assemblees del 17 ha fracassat. I per tant la nova alternativa és, si no podem reformar Espanya, per què no demanem un estatut per Catalunya? I és quan el 16 de novembre del 18, Isidre Lloret, director de l'Escola de Funcionaris de l'Administració Local, confirma el suport dels ajuntaments al nou estatut. I precisament aquella conya que dèiem, l'Escola de Funcionaris, servirà per tenir controlats tots els ajuntaments i per aconseguir el suport d'aquests ajuntaments. Per tant, 1.047 ajuntaments catalans hi estan a favor, 30 en contra i 5 no en respost. Què fan? Els envien cartes com aquesta. Aquesta, per exemple, és el que envien a Tortosa. Són totes igual. Que és quarta setmana municipal, plebiscit de la voluntat municipal de Catalunya. Els hi pregunten, Catalunya ara més que mai necessita l'autonomia per desenvolupar íntegrament totes les energies i assolir el lloc que li pertoca, complint-se la missió en ressorgiment d'Espanya? Segona, els ajuntaments no poden viure en la situació actual. Precisa canviar la llei de bases d'autonomia d'una organització sistemàtica que s'adapti a les diverses maneres d'ésser dels municipis. Tercera, precisa crear veritables identitats municipals. I a Tortosa el secretari afegeix un quart punt i diu supressió de les diputacions provincials substituïdes per un organisme regional. I ho envien i fan formalment la sortida de l'Ajuntament de Barcelona de la comitiva que portava les sentències del plebiscit municipal en favor de l'autonomia de Catalunya al president de la Mancomunitat el 16 de novembre del 18. Que ho rep formalment al Palau de la Generalitat i ho va portar a Madrid el 29 de novembre de 1918. És quan, per exemple, l'Esquella de Torratxa impulsa una gran mobilització i aquí hi ha pràcticament tota la classe política catalana rellevant que està donant suport a l'Estatut. Piquipont hi és, els lerroxistes hi són. Aquí fins i tot els lerroxistes. Puig i Cadafal, García Prieto, Cambó. Però compte, els republicans és allò de visca l'autonomia però també visca la república. I s'està acabant la Primera Guerra Mundial.
però pels centralistes, que els catalans demanin l'autonomia integral és pràcticament una declaració de guerra. I només declarar l'autonomia, el govern de García Prieto es veu obligat a dimitir. I de fet, com ho veuen des de l'Ebre enllà? Doncs veuen que Cambó, que és el líder regionalista del Parlament, el que estaria fent amb la proposta d'autonomia integral és allò de Castellanos, este es nuestro ultimátum, és a dir, seria un ultimàtum de Catalunya a Castella. I com ho veuen això del programa de Cambó des de la caricatura? Como catalanes queremos una Cataluña independiente del resto de España y como españoles queremos el resto de España dependiente de Cataluña. O aquesta que és una caricatura del Gedeón, on la Mariana, que és la representació d'Espanya, li diu al catalanista, per la barretina, caballero no sea usted integral, per allò de l'estatuto integral, que me está pisando la soberanía. I com reacciona bona part de la societat espanyola? Amb un boicot. I és allò el català, bueno, que li diu a l'oncle Sam, perquè la referència són els Estats Units, tornem-hi. Les reivindicacions catalanistes són federals, no independentistes. I li està dient al yanqui, bueno, ¿y qué hago yo con todo esto? I el yanqui, pues los zapatos los puedes usar para andar por casa y las mantas con eso de su autonomía. Se las puede liar a la cabeza. Per què? Perquè ens trobem que hi ha un refús que porta al boicot dels productes catalans i des de Catalunya que l'autonomia acabarà amb la menjadora de la resta d'Espanya i que els està dient als porcs, que és a la resta d'Espanya, que s'estan aprofitant de l'esforç català, que aprofiteu-vos que això s'acaba. Com ho tornen a veure des de Madrid? Doncs que un gos, que és un lazarillo, porta Catalunya cap a una balsera del separatisme volent arribar al poder i que Catalunya està cega per la reivindicació de l'autonomia integral. Hi ha manifestacions, fins i tot hi ha un mort, i això torna a ser a l'ABC. I per mi és sorprenent. Com diu aquí, és en Cambó, amb un mapa d'Espanya, ven ustedes esta barretina autònoma integral, un, dos, tres, pues aquí tienen este gorro frigio federativo. I amb la federació les províncies s'han separat i Espanya s'ha acabat. On han estudiat federalisme aquesta gent? Si l'Enric ens explicava aquest matí que Abraham Lincoln, que jo diria que federal, era ben federal i era ben unitarista. És que tenen una empanada mental considerable. Però clar, a Catalunya també hi ha qui té una empanada mental considerable, perquè pensar que per l'ajuda a França, els francesos, amb Jofre, que és de la Catalunya Nord, donaran suport a Catalunya, és molt pensat, perquè si hi ha un estat centralista a Europa, quin és aquest estat? Jo diria que la Tercera República Francesa. I la Societat de Nacions primer s'havia de dir Liga de Naciones, i feien la broma que si creava la Liga de Naciones, el tambonet, un tambor petit, havia d'anar perquè ell era l'home de la Lliga. I amb això de l'autonomia, el liberal Romanones intenta fer un projecte d'autonomia que li va petit, són unes sabates petites pel poble català. I li recorden l'espill, és a dir, el mirall de Cuba. Mira't en aquest mirall i corre a donar-los l'autonomia. Corre'ls i a donar-los l'autonomia perquè si no potser seguiran el camí de Cuba. Una província espanyola que s'havia independitzat el 98. Això sí, amb ajuda nord-americana. I es torna a parlar d'un altre possible tancament de caixes, com el 1899. I tots els partits catalans, votats a Catalunya, estan a favor de l'Estatut català. Les RUPs, republicans radicals, Marcelí Domingo, nacionalistes republicans, i Cambó, Lliga Regionalista. Tots. Però arriba la suspensió de garanties, el rei està preocupat per la florida de barretines que hi ha a Catalunya, es torna a recordar Cambó que amb el seu separatisme tallant la branca catalana del tronc d'Espanya l'únic que aconseguiran és matar Catalunya i desdemar-se Cambó, que el tema de l'autonomia porta a la crisi del govern, recorden lo de la bandera del separatisme català perquè no quepa duda, he aquí reproducida la bandera que el ministro de Gobernación exhibió en el Congreso, para aquellos de nuestros lectores no versados en el arte del blasón, diremos, ja expliquen els colors, i que això, clar, es veu claríssim que estan vinculats amb els independentistes cubans,
quan els dos grans sectors del catalanisme, per la dreta Cambó, per l'esquerra Marcelí Domingo, el que volen és posar-li la barretina al cap del govern, que és el liberal Romanones, és a dir, aconseguir l'autonomia catalana. Que amb la reivindicació d'autonomia catalana, què passa? Que Bascos i companyia comencen a demanar la seva autonomia. I Cambó, en el Congrés, dirà allò en aquell discurs. I en aquesta situació, jo us dic, per nosaltres, monarquia, república, Catalunya. Catalunya ha lluitat prou vegades per a altres, i ja és hora que lluiti per ella mateixa. Nosaltres no hipotequem l'autonomia de Catalunya a la república, però el nostre pas cap a l'autonomia no el pararem perquè pugui caure la monarquia. Quin és el problema a Catalunya en aquest moment? Doncs que ja és l'època de la guerra social, el dels pistolers del sindicat lliure promogut per la patronal en protecció governativa. El comte de Romanones, president del Consell de Ministres, aprofita la vaga de la canadenca del 19 per suspendre les sessions de les Corts. I arma els sometents, que són bàsicament de la Lliga Regionalista, grup del sometent a la Gran Via de les Corts Catalanes el 25 de març del 19. I treu les tropes al carrer, els canons a la plaça Catalunya, i envia el general Martínez Anido, governador civil de Barcelona, que promou la llei de fugues. Suposo que sabeu el que és la llei de fugues, no? És allò que si algú és detingut i intenta fugir, doncs no hi ha cap obligació de capturar-lo viu. Llavors, doncs, comencen a aparèixer presos amb 5 trets a l'esquena perquè han intentat fugir, la llei de fugues. Però clar, potser els que sou jovenets no heu vist mai, no heu tingut l'oportunitat de veure un retrat del general Martínez Anido. Heu vist mai la cara de Martínez Anido? Perquè amb la cara de Martínez Anido explica moltes coses. Aquest és Martínez Anido. I Martínez Anido, que arriba no com a capità general de Catalunya, sinó com a governador civil, una de les primeres coses que diu quan arriba és el següent. He estado en Cuba y Filipinas, quan la guerra del 95-98. Tendría que estar en África. El gobierno me envía a Barcelona y trabajaré como si estuviera en campaña. Queda clar. Però el tema de l'autonomia de Catalunya ha passat a no ser important, perquè el que és important és la conflictivitat social que hi ha a Catalunya, i els dirigents de la Lliga Regionalista diuen que no hi poden fer res. És un moment que, com ha explicat l'Aurora molt bé, hi ha molts assassinats, i un dels assassinats afecta la Mancomunitat, perquè uns pistolers assassinen el director de l'Escola de Treball de la Mancomunitat, que és en Josep Albert Barret. Que no us sona de res, Josep Albert Barret? Però clar, si en lloc de Josep Albert Barret us parlo de Sa Volta, perquè resulta que Eduardo Mendoza fa una novel·la històrica, i la veritat sobre el caso Sa Volta, el seu títol real hauria de ser La veritat sobre el caso... La veritat sobre el caso Barret. Sa Volta i Barret és la mateixa persona. El que passa que la novel·la permet altres coses que no permet la història. I com es mostra en aquesta imatge, els uns i els altres converteixen Barcelona, i no només Barcelona, en un camp de batalla, perquè, per exemple, a Dato el maten a Madrid, hi ha assassinats a València, i Àngel Pestaña va escriure les seves memòries més tard. El terrorismo preparó, o si no se quiere esa afirmación por demasiado atrevida que se diga, que facilitó la posibilidad de la dictadura en España. Eso temo que algún día diga de nosotros la historia de nuestro país. I el 1920 tornava a haver guerra al Marroc. I aquí trobem a tres dirigents de l'esquerra catalana, Francesc Layret, Marcelí Domingo i Lluís Companys. A Layret l'assassinen, a Seguí l'assassinen, tots dos amics íntims de Companys, i en aquesta situació de tants atemptats, de vagues, respostes amb lockouts, assassinats d'una banda, assassinats d'una altra banda, Puig i Cadafalch, que és un home d'ordre, no deixa de ser un home d'ordre, pensa que això s'ha d'acabar. I en aquells moments el capità general de Catalunya és el general Miguel Primo de Rivera. I el capità general Primo de Rivera traurà l'exèrcit del carrer. I la Lliga Regionalista hi està d'acord. I l'estiu del 23 els soldats prenen Barcelona. I és força cert que Puig i Cadafalch i una bona part de la Lliga Regionalista està d'acord amb el cop d'estat. Per què? Doncs perquè, entre d'altres coses, el futur dictador els ha promès que la dictadura serà curta, que impulsarà un estat descentralitzat, que acabarà amb el problema regional,
i podeu dir innocents, s'ho creuen. Però clar, li donen les condicions del que demana la Mancomunitat i se'n va a Madrid. I quan se'n va a Madrid fa el primer govern militar, però jo sempre he dit als meus estudiants que les fotografies normalment el més important es situa al centre. En el centre d'aquesta fotografia qui hi ha? Primo de Rivera és aquest. En el centre hi ha aquest. Qui és aquest? Coneixeu, oi? Alfons XIII. I Alfons XIII ve a visitar Barcelona, acompanyat del seu dictador. Farà broma i dirà, és el meu Mussolini. El rei, que com podeu veure està compungit, el dictador Miguel Primo de Rivera i un dels seus amics, el seu és d'una gran dinastia militar, igual ho sona, és el general Milans del Bosch. Alfons XIII, Primo de Rivera i Joaquín León Milans del Bosch i Carrió. Però el 18 de setembre, amb el Reial Decret, queda molt clar que les esperances de Puig i Cadafalch i de bona part de la direcció de la Lliga no seran viables perquè prohibeix l'ús del català com a llengua oficial i l'exhibició de la bandera catalana. Per què? Perquè aquests militars són bàsicament, a part de regeneracionistes, nacionalistes espanyols. I què passa? Al final, Puig i Cadafalch, quan veu que no hi ha més remei, doncs el que fa és marxar-se a l'exili a França, i una de les mesures de la dictadura, com ja s'ha dit, serà destruir les columnes de Puig i Cadafalch, i Sala i Argemí, que, compte, Sala i Argemí, i això ho ha estudiat l'Agustí Colomines quan el del Port Franc, és un dels grans defensors del Port Franc. Quan el govern liberal, i ell és liberal, abans de ser favorable a la dictadura, no accepta el Port Franc de Barcelona, ell dimiteix. L'arriben a comparar amb Rafael de Casanova. Però, quan hi ha la discussió de l'autonomia, els que utilitzen els liberals per enfrontar-se a les propostes de l'autonomia és en Sala, que és un home de Romanones, i el que defensa en contra de l'autonomia regional és l'autonomia municipal. I diu, autonomia sí, però no de les regions, dels municipis. Però, quan ja han marxat els regionalistes, Sala diu, home, l'obra de la Lliga és interessant. Si el que volem és la regeneració d'Espanya, si el que volem és construir pantans, construir carreteres, construir telèfons, construir telègrafs, deixant de banda la llengua, la nació i aquestes coses, la Mancomunitat és una eina útil i, per tant, jo vull dirigir aquesta Mancomunitat espanyola i espanyolista. Perquè és monàrquic, d'ordre, favorable a la dictadura, però arriba un moment que, des de la meva òptica, és el nacionalisme espanyol contra el nacionalisme català. I ja ho veuen que Sala no és un nacionalista català. Però és que no poden concebre que hi hagi una entitat política supraprovincial. No poden concebre que hi hagi una Mancomunitat catalana, encara que sigui només administrativa. I per tant, finalment la destrueixen. I nombren una comissió liquidadora a l'estiu del 25 i Sala dimiteix, perquè no hi vol tenir res a veure. I aquesta comissió liquidadora, amb Fernando Soldevilla saltant d'alegria, doncs diu allò que han malgastat diners, el que ara parlaven, que han estirat més el braç que la màniga, però que els recursos que tenien eren poquíssims, i així, perquè us feu una idea, el 1915, o sigui, el moment que tindrà més diners la Mancomunitat tindrà 40 milions, que serà el pressupost 23-24. A l'any 1915 l'Ajuntament de Barcelona tenia un pressupost de 62 milions de pessetes. Queda clar? Quan la Mancomunitat tingui més diners tindrà 40 milions de pessetes. El mateix any, pràcticament, l'Ajuntament en té 62. I com treuen diners? Amb préstecs. I, per exemple, la col·locació dels títols es va fer amb una mínima efectiva del 14% el 1915 i d'un 28% el 1920, que eren els tipus d'interès que hi havia en aquell període. I en què es van gastar els diners? Perquè podríeu dir, els van malgastar, van fer inversions... Doncs la primera partida és en carreteres i camins, la segona en ferrocarrils, que alguna en van construir, eh? Han dit que no en van construir cap, sí, ferrocarrils. La tercera en beneficència i sanitat, amb instrucció, amb telèfons
I finalment, per anar acabant, doncs, les columnes que es van tirar a terra han tornat a ser aixecades, finalment a Montjuïc torna aquest trofeu antic, i a les columnes s'hi posa restitució com a acte de justícia històrica de les quatre columnes enderrocades per la dictadura l'any 28 pel seu caràcter de símbol de Catalunya. La inauguració oficial es va dur a terme el 27 de febrer del 2011, que són el nostre homenatge als catalans amb coratge que van fer la Mancomunitat. He acabat, moltes gràcies per la seva paciència.